qui autodenuncies, demà precisament el Congrés aprova la reforma de la llei de l'avortament. Una reforma que finalment obliga a les menors d'entre 16 i 17 anys a informar als seus pares la seva decisió d'avortar, Raül. Doncs així és, i davant aquesta imminent aprovació per part del Congrés, nosaltres hem volgut sortir al carrer i hem volgut preguntar a la gent que ens hem trobat si els pares haurien de saber si els seus fills prenen aquesta decisió d'avortar. Aquestes són les seves respostes. Jo crec que sí que els pares haurien de tenir la informació per ajudar, en tot cas, a la seva filla. Doncs jo crec que no es tracta de que els pares sàpiguen o no sàpiguen. Jo crec que es tracta de respectar la decisió de la dona que avorta, de si vol dir-li o no dir-li. Per tant, penso que no cal dir-los obligatoriament. Bueno, sí, yo creo que deberían saberlo los padres, si las hijas abortan. Depende también de los padres si lo entienden. Bueno, yo creo que los padres deberían de saberlo, excepte en els supòsits que s'han contemplat a la llei, que són quan hi ha uns problemes familiars, unes amenaces o algun tipus de coacció. Tengo una hija con 20 años y me gustaría que una decisión como esa, por lo menos si tiene un problema, me lo comentara a mí. Pues sí, yo creo que debieran saberlo los padres, o sea, por comunicación simplemente entre padres e hijos. Yo creo que es conveniente que los padres lo supieran, porque es bueno para la familia. Les joves d'entre 16 i 17 anys hauran d'informar els seus pares, tot i així poden al·legar que no ho volen fer per coacció. Raül, a qui tenim avui? Doncs avui ens acompanya aquí al nostre banc el Josep Maria Elias. Ell és president del Col·legi de Pedagogs de Catalunya. Molt bona nit, Josep Maria. Bona nit. En primer lloc, a mi m'ha agradat molt, per exemple, la resposta d'aquest pare que deia: jo tinc una filla de 20 anys i m'agradaria que la informació en aquest cas fos fluida. Quina és la teva opinió sobre aquest tema i sobre les opinions que ens han donat al carrer? Evidentment, qualsevol pare, qualsevol mare, en una situació com aquesta, jo crec que desitja que la seva filla li faci confiança i pugui compartir una situació de molta inestabilitat, de molta inseguretat, de molta por, de molts fantasmes que apareixen i que et condicionen realment tota la vida. Prenguis la decisió que prenguis, et condicionen tota la vida. Per tant, si ens posem en edats primerenques, en edats 16, 17, 18 anys, joves adolescents que evidentment encara no saben gaire bé què li pot comportar la vida, i afegim la solitud de sovint la parella, perquè no, evidentment és un problema de dona, perquè és la dona la que passa el tràngol, però evidentment i cada cop més hem de tendir a que hi hagi una complicitat i que la parella que ha pogut culminar aquesta situació i aquest embaràs també s'impliqui. Tot i així, amb edats tan primerenques, repeteixo, posem-nos 17, 18, 16, 15, 14 anys, la parella tampoc pot ser un recolzament, no? Sí, exactament. No pot ser. I d'alguna manera, a veure, els pares són imprescindibles, no? És a dir, aquesta solitud, i per què es produeix aquesta solitud, i per què hi ha aquesta manca de confiança? Hauríem d'anar una mica enrere, no? És a dir, no tant que sí que és preocupant, no?, el fet d'arribar a aquesta situació, sinó per què s'ha arribat a aquesta situació i per què aquesta noia amaga o està amb necessitat d'amagar aquest drama en els seus pares, no? Perdoni'm que l'interrompi, Josep Maria, perquè ens agradaria obrir les línies telefòniques, totes les que tenim, a vostès, als nostres telespectadors, perquè ens donin la seva opinió al respecte. Vosaltres creieu que se li ha d'informar als vostres pares sobre una decisió així, o en contra creieu que s'ha de respectar la decisió i, per tant, fer el que un cregui convenient? El 902-04-04-11, 902-04-04-11, per dir la seva, el que vulguin. El que està clar és que és un tema que no ens ha deixat indiferents. Hem vist diverses manifestacions donant l'opinió de la gent al carrer, en aquest cas. I el fet que sigui un tema que ha creat aquest gran debat a la societat, jo crec que deixa entreveure, per una banda, que els nostres valors, potser l'educació que tenim, encara ens crea aquests conflictes, si hem de confiar en els pares, si no hem de confiar, quina és l'educació que donem als fills, si realment l'Església també s'hi ha posat, si és un delicte, si no és un delicte. Vostè comentava el tema que hauríem d'anar al principi, al per què de tot plegat, en aquest cas. És a dir, la prevenció, la informació, l'educació és clau. És
clau. Un percentatge molt elevat de les dones que han d'avortar o que acudeixen a la interrupció voluntària de l'embaràs són persones que mai han trepitjat un centre de planificació familiar. No? És a dir, seguim tenint la idea de que hem d'estar malalts per anar al metge. No cal anar al metge per prevenir, no cal anar al metge per informar-nos, no cal anar al metge... Podríem, bueno, reparlem ara perquè evidentment estem parlant dels IBES, no? Però podríem parlar de la dietètica, de com mengem, no? I què mengem, i de com a l'escola s'ha d'introduir tot això, no? Aquests elements. Però evidentment no tot ho pot carregar l'escola, perquè també a vegades, no? Sembla un cul de sac. Llavors tot ens ho farà l'escola i nosaltres tindrem el fill, escolta'm, fàcilment educat. No és així, nosaltres els pares hi hem de posar-hi, i hem de posar-hi molt d'esforç. Diàleg, confiança, d'alguna manera compartir i sobretot informar, perquè cada cop és més inversemblant, tot i que evidentment no som un país, que hi hagi una taxa elevadíssima, com per dir, escolta'm, aquí ens està passant alguna cosa. Hem de pretendre o hem d'aspirar a que la informació sigui gairebé divulgació i que realment a tothom arribi doncs les estratègies de prevenció, per tant a nivell de salut i a nivell de mètodes barrera per tal d'evitar que això s'arribi. No obstant, si arriba i hi ha aquest secret, plantegem-nos per què. Comentàvem per una banda la importància de les escoles, el fet que es puguin fer, per exemple, classes de sexualitat a les escoles, però per una altra banda també comentàvem el fet de que l'educació no pot quedar només a l'escola. Els pares encara tenen molt de tabú en aquest cas, amb el fet de parlar de la sexualitat dels seus fills i de parlar de la possibilitat de quedar-se embarassat. Tenim tabú? Jo crec que encara, no tant com evidentment 15-20 anys enrere, anem evolucionant, però ja no només això, no, sinó els missatges que estem donant als nostres adolescents, els inputs que reben, no, pels mitjans de comunicació, per les revistes, per d'alguna manera... Sí, no? És a dir, què estem o què estem no provocant, evidentment, però sí que estem introduint, no? Quins elements o quins valors. Per tant, seria molt general, no? Ampliaria molt el focus. No? Per acabar, molt breument, a mi m'agradaria comentar un estudi de les clíniques privades especialitzades que van treure just una mica en contra o a favor d'aquesta nova mesura, no? De l'obligatorietat de les joves a informar els seus pares. Ells asseguren que les joves sí informen els pares en un 67,4%. Què li semblen aquestes dades? Ja per acabar molt breument. Clar, li semblen unes dades molt altes, unes xifres molt altes? S'ajusta a la realitat, sí o no? A veure, estadísticament els números es poden, ja ho sabeu, no? Les estadístiques es poden maniobrar i es poden operar depenent de la voluntat o la intencionalitat que es tingui. No? Evidentment, a mi em parlaria de la manca de confiança entre pares i fills, perquè aquest 64% doncs, bueno, hauria de ser més elevat. Però jo no assenyalaria com a responsables o culpables a les adolescents. Jo em plantejaria què passa entre aquests pares, entre aquestes mares. Sobretot, la societat, sí, en no? general. És a dir, què passa amb aquest silenci, amb aquest abisme que hi ha en un moment concret, que una cosa tan grossa, que no és ni una grip ni una constipat, tan grossa que em pot condicionar la meva vida, no la puc compartir amb la persona que tinc més propera. No?